I ara teniu ganes de tafanejar les cases més exclusives del món? Voleu veure cotxes de luxe aparcats al menjador, sales de projecció privades, banys amb totos? Totos vull dir el tipus de... Sí. Ja sabeu, la tassa japonesa se li diu tots, Guarro. No us perdeu cada dia a la primera hora el morbo immobiliari de Ramoneda d'estar per casa. Avui anem a la casa de Bill Gates. Aquesta cançó està feta amb els sons d'error de Windows. Doncs mola molt. Em recorda un so del dia que ens va portar la Laia Flores, que també eren tots els sons de Windows tocats per una orquestra simfònica. Sí, és xulíssim. Jo ahir tota la tarda ballant. Escolteu-me, l'home que farà que aquest matí se't pengi... Guardem-nos-la aquesta, per parlar d'ordinadors. Aquesta ja es queda aquí, per sempre. Escolteu, l'home que farà que aquest matí se't pengi l'ordinador té una menció increïble, de veritat. O sigui, el millor que hem vist fins al moment, Ell viu a Medina, que és un poble al costat de Seattle, a l'estat de Washington. I us faig un spoiler. Aquest senyor és un flipat. Val? O sigui, ja us ho dic ara. No té una casa. Té un complex d'edificis anomenat Xanadu 2.0. Xanadu com la casa de Ciudadano Kane, i 2.0 perquè aquest senyor és informàtic i sempre han de posar aquestes coses. 6.100 metres quadrats de casa i van tardar 7 anys en construir-la, perquè es veu que és tota de fusta. Van gastar-se $500.000 d'arbres. Vinga, va. Sí, sabeu He rigut de nervis, Sí. Em sembla molt malament que es gastin tants arbres per fer-se la casa del Bill Gates, Home, doncs sí. Sabeu com deu ser el nit? Sabeu quan deixa de fer tanta calor que la fusta fa soroll? Sí. Deu ser un mal de cap. Deu grinyolar tot el dia. I fa olor, La fusta, de vegades bona, però de vegades no tant, Si no està ben allò hermètica, fa pudoreta. Creu-me que està hermètica. Va, segur. No se sap quantes habitacions té el Xanadu 2.0, però crec que... És que no hi ha ningú que ha tingut el valor de comptar-les, la veritat. Això sí, tenim un nou rècord, 24 banys complets i 10 lavabos. Uau. Atenció. I quants totos? No se sap la marca, no ha No transcendit. sabem si els lavabos són de la marca Toto. Però us haig de dir una cosa, clar, estem batent el rècord absolut perquè estaríem parlant de que a casa del Bill Gates 34 persones poden estar fent pipí a la vegada. Que això a mi em sembla molta gent. S'ha fet una mica de biblioteca perquè es veu que li agrada molt llegir, aquest senyor, el Bill Gates, i a la prestatgeria hi pots trobar lo típic, no? L'enciclopèdia catalana, els llibres del Teo i uns originals de Leonardo da Vinci. Esclar que sí, home. Que, perdoneu, fan de mal llegir, Jo els he estat mirant i la lletra tenia mala cal·ligrafia, aquest senyor. I molt atapeït, oi? Sí. I si no li agafava per escriure del revés, que també li agradava fer aquestes coses. I amb llimona devia escriure també da Vinci. Té una piscina de 18 metres de profunditat, i això m'ha encantat, amb un sistema de so subaquàtic que tu pots estar sota l'aigua ofegant-te i escoltant la primera hora amb una qualitat de so excel·lent. Perdona, has dit 18 metres de profunditat? Sí. Però això és una bestiesa, però si una piscina olímpica que en deu tenir 4 o 5, com a molt, no? No ho sé, jo crec que convida James Cameron per fer... Sí, és que t'hi cap un submarí. És que fa por i tot. Atenció, un detall millor encara, ara entendeu per què és tan profunda aquesta piscina. Es veu que el Bill Gates és molt aficionat. Ai. És molt aficionat als trampolins. Mira quina afició. I se n'ha fet posar un de 6 metres. Molt bé. Clar. Només la imatge del Bill Gates tirant-se a la piscina fent de bomba a mi m'ha animat al matí, no sé vosaltres. Fa molta il·lusió, això. També té un cine amb un saló per 200... Té un cine, també té un saló amb 200 comensals i, atenció, que té 6 cuines a la casa. És que són moltes cuines. Sí. Però anem a la part més flipada d'informàtica total, perquè això total era coses de ric. Anem a la informàtica. Quan tu entres a la casa et donen un xip i resulta que la casa t'acompanya. Et va posant música, ensenyant la calefacció i les llums i posant obres d'art a la paret. Com ho fa? Perquè en realitat les parets són pantalles gegants que tu pots adaptar al teu gust. Oh, que maco. xulo. És com el de Harry Potter, però en digital. T'estalvies el paper pintat. Sí, és clar. I acabem ja, el Bill Gates s'estima molt un arbre que té al jardí i el té monitoritzat 24 hores. Que si la humitat, el vent, que si està sec i ell el rega amb un iPad, es veu. Així que ja ho sabeu, que si se us ha penjat l'ordinador aquest matí és perquè el Bill Gates està regant el seu arbre. Molt bé, que té un iPad regadora. Sí, senyor. Doncs la casa de Bill Gates avui ha passat per Ramoneda d'estar per casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí a RAC 105.